estem aquí amb Maria Arnal i Marcel Vallès, que han tocat avui al Conservatori de Tarragona. I uau, quina celebració de rec, amb aquest concertàs. Com heu estat? Doncs hem estat de fàbula, perquè a més el lloc és fantàstic, meravellós. Bueno, superbonic. O sigui que... Allà a València diuen de cine, està de cine, doncs de cine. I de cine vosaltres, Déu-n'hi-do. Sí, nosaltres estem molt contents justament perquè diguem que estava programat el nostre concert també a la mateixa vegada o seguit de la pel·lícula que va fer que ens coneguéssim i que té molta relació amb el que nosaltres fem, que és el Ball del Velatori. Així que molt contents per això. Que s'ha vist ara a l'antiga audiència amb un gran aforament de públic també. Sí, exacte. Nosaltres hem hagut de fer les proves de so i no l'hem pogut veure, però l'hem vist moltes vegades. Sí. Molt bé. I, bueno, he sentit crítiques que deien una proposta de risc i amb un resultat sorprenent. Home, això sempre és com... Vull dir, clar, realment tu de tu mateix mai et podràs veure com et veuen des de fora. Llavors, bé, doncs molt agraïts de que ens diguin això, nosaltres no sabem, potser ho definiríem diferent, però... Sí, clar, vull dir, el tema del risc, bueno, per nosaltres no és molt risc perquè fem el que ens agrada i ens surt molt natural, no? Llavors, no... Bueno, és divertit que ho diguin, però no ho sentim així, no? Com que és una proposta de risc, sinó perquè és molt natural. Sí, al mateix temps, doncs això, no? També depèn de qui ho escolti, del bagatge sonor que dugui, de les músiques que hagi escoltat durant la seva vida, doncs ens dirà unes coses a uns altres també segons els seus referents. Aquesta fusió igualment és novedosa, no? És una proposta novedosa. Sí, bueno, sempre és una cosa que m'agrada pensar, bueno, o no m'agrada pensar, diria. Bueno, no sé si m'agrada o no, però que penso habitualment, no? I ho comentem sempre, no? Que és estrany, possiblement, que sigui valorat així, perquè al final és una veu que ens parla molt de nosaltres, no? I d'on som i del que coneixem, i també un llenguatge que utilitzem bastant com dels nostres temps, no? I llavors, això, no sé... No sabria dir si és nou o no, per nosaltres és el que, com deia abans, molt natural i és el que fem. Com us definiríeu? Jo crec que el que fem és el que ens defineix, no? Llavors, si algú, en aquest cas, em digués que em definís, doncs el que diria és simplement que ens escoltés i llavors, o sigui, per mi definir-me seria donar-li un CD, potser, o descarregat el nostre disc, i això seria com me definiria a mi mateix. I esteu presentant ara el vostre primer EP? A veure qui ho dic bé. Remescles, acoples i melismes? Exacte. Molt bé. Com està anant això? Doncs superbé. També, bueno, és el que a vegades comentem, no? Que per nosaltres va ser com... Bueno, portàvem un temps treballant, vam fer alguns concerts, ens vam plantejar el fet de gravar les cançons com una experiència d'estudi, però sense plantejar-nos un més enllà, sí. Simplement anem a deixar un registre del que estem fent i també això fixem les cançons, perquè sempre les toquem diferent, però va ser com bueno, estem aquí, no? Estem aquí. I realment vam fer una tirada molt curta, la veritat, l'hem acabat com molt ràpid, no ens plantegem fer una altra tirada, perquè es pot descarregar lliurement per internet o fent una aportació, i bueno, doncs supercontents, no? Sí, ara de fet estem pensant de fer-ne una altra i començarem d'aquí a poc a treballar en aquesta idea, de treure un nou EP, sí. I accepteu la definició, una de les sorpreses de la temporada als Països Catalans? Qui ho ha dit, això? No ho hem sentit? Bueno, sempre quan te diuen coses d'un mateix, les paraules sonen molt grans, no? I en aquest cas, si sona gran, que algú digui és una sorpresa, o dels Països Catalans ja no sé ni d'on va. Però bueno, encantats de que diguin coses boniques d'un, doncs mira, pugen els colors i et fa riure i ets una sorpresa. Ai, que bé.
Sí, no, que volia dir que jo canto realment de fa poc, no? I de fet això sí que ho té molta gent, no? Que és una sorpresa veure'm cantar perquè això, per exemple, avui ha vingut un amic de l'escola i em deia, hòstia, però... Diu, si cantaves bé, però no sé, tant fins a fer un projecte així i tal, i sí, jo sóc la primera sorpresa, vull dir això. Sí. I l'aposta per part de REC a fer un esdeveniment així, què tal? Meravellós. A nosaltres ens encanta el festival, ens encanta la manera de pensar-lo i aleshores estem superagraïts de que ens hagin convidat a formar part d'aquesta edició, d'aquests 15 anys i juntament amb la pel·lícula, clar. Anem als ràpids. Heu d'acabar la frase. Sí? Tarragona és... No soc ràpida. Vinga, et toca a tu, Marcel. Ostres, em toca a mi. Jo diria que Tarragona seria com una barriada de Flix. No, és perquè jo soc de Flix i hi ha molta gent a Tarragona de Flix i llavors, sempre que vinc a Tarragona em trobo algú de Flix, però és una cosa espectacular. El nostre director és de Flix. Exactament. És tarragoninso. Meravellosos. Veïns meravellosos. Maria Arnal és... No puc dir ràpid, això. És meravellosa, fantàstica. Marcel Vallès és... Un regal. El REC és... És un festival de cinema imprescindible. Espera, talla un moment. El REC és... Imprescindible. Ha quedat bé, això. Quina és la pitjor cançó d'amor? Bueno, ara no hi queda, però l'altre dia estava al cotxe escoltant els Smiths i pensava en There is Light. Com a la pitjor? No, la millor. Bueno, seria la millor i la pitjor, jo crec. Perquè és molt trista. Ja. Molt bé. La música és... Compartir. Estàs d'acord? Sí, compartir és una part. Per mi la música és la meva vida. Sí. Al lavabo porteu el telèfon mòbil? A vegades. I què feu amb el mòbil al lavabo? Bueno, generalment aprofito per enviar whatsapps. Sí. El que no faig mai és contestar, si em truquen, al lavabo. No. Mala educació, no? Exacte. Ja que estem al lavabo, com col·loqueu el paper? Amb el paper cap a fora o cap a dins de la paret? La veritat és que no ho he pensat mai, això. No. Hòstia, és que jo me les sé totes, ho sento. Cap a fora, no? O cap a... no ho sé. No sé, jo el paper no el fico mai al lloc. O sigui, el paper sempre es fica a qualsevol lloc, es fica dalt de... No? Anarquisme. Clar, sí. O sigui, de fet, allà on poses el paper sempre ha d'haver un cartró buit. I el paper el poses a dalt. Sí. La última, tant de bo? La última, tant de bo? Bueno, tant de bo continuï tot aquest regal que ens està passant, que es poden anar a tocar a tot arreu. I continuar amb aquesta harmonia musical i fraternal. Moltíssimes gràcies. A vosaltres. Gràcies. Què fareu? Anireu tallant o què? Sí.